dia. Bon dia. Benvinguts a un nou vídeo. Estem a Ubon Ratchathani, a l'est de Tailàndia, molt a prop de la frontera amb Laos, que volem creuar demà. Anem a visitar alguns temples de la ciutat mentrestant. Aquest edifici és la llibreria. Vindria a ser on es guarden antics manuscrits budistes. Són aquests rolls de pergamí que es veuen així enrotllats. Aquest és el Wat Thai Prachao. Hem vingut a trets perquè diu que és el temple de la meditació al mig del bosc. De moment no veig bosc i veig que el temple és molt kitsch, amb tot d'estàtues de Buda, de serps. Buah, està plagat. Passegem per aquí. Sembla que haguéssim anat a un parc temàtic de Buda. Déu-n'hi-do. I aquest és el Wat Luang, d'estil tradicional d'Isan, molt allargat i molt estret. Acabem la visita dels temples, que fa moltíssima calor i Lluís ja fa pinta d'estar molt acalorat. Mireu quins peixos són, els gegantins. I aquí, a la vora del riu Mun, a la frontera amb Laos, ens acomiadem de Tailàndia durant unes quantes setmanes. Demà entrarem a Laos, a Pak-se, i allí continuarem viatjant, a veure què ens aporta el nou país. Benvinguts a Laos. Ja hem creuat la frontera, ha sigut un tràmit bastant fàcil, millor del que ens pensàvem. Només hem hagut d'omplir un formulari, pagar els $40 que val el visat i no ens han demanat cap taxa extra, així que cap endavant. Estem molt contents d'estar aquí en aquest nou país. La primera parada dintre de Laos és Pak-se. Pak-se es troba enmig de dos rius, el Sedon, que és un afluent del Mekong, i per suposat el Gran Mekong, on ahir vam tenir una posta de sol increïble davant del Mekong. Pak-se conserva alguns edificis emblemàtics de quan va ser colònia francesa. Malauradament estan tots en molt mal estat de conservació. Alguns encara s'han pogut rehabilitar i reconvertir en hostels o hotels. Passegem pels seus carrers i visitem el mercat diari que es fa, moltes flors que són sobretot per fer les ofrenes als temples. I com a temples, aquest que tinc al darrere, que és el temple Wat Luang, que el trobo preciós. Wat Luang realment no és molt antic, data del 1849, però es troba entre els temples més importants de la província de Champasak, que és on ara estem. El temple es va construir seguint l'estil laosià tradicional. També té influències vietnamites, segons he llegit. Aquest edifici m'encanta. Ara vaig a veure un temple xinès que hi ha, el navegador diu, només a 600 metres. Sembla ser que està aquí. Tothom està endormiscat, la gent està dinant i els gossets estan passant la calor com poden. Sí. Aquest és. Que bonic.
Les ofrenes són aliments que es donen als déus, perquè no passin gana, no passin set, per això es solen trobar menjar i aigua o llet. Sempre m'encanta mirar les ofrenes que donen a cada temple, perquè representa allí on estàs. Aquí, com que estem a països tropicals, hi ha fruits de la passió i un paquet de galletes. Ja hem arribat. El que havien contractat com un palauet és això. Espero que ho sigui. Ja ens han donat l'habitació. A veure, jo vull estar matant mosquits. Aquí, mosquiteres. Tenim el llit. I aquí tenim... Uau! La terrasseta. Uau! El Mekong, han vistes el Mekong? Que xulo! Champasak té molts edificis històrics abandonats, com aquest, que té unes columnes ricament ornamentades. Realment és una llàstima, perquè són edificis molt bonics i que atraurien molt el turisme, però està amb aquest estat de decadència absoluta. A Champasak s'hi han restaurat algunes cases tradicionals, com aquesta que veiem, que actualment és un bonic bar on serveixen bons esmorzars. Aquesta casa sembla que era la casa de l'antic rei. Actualment està en un estat també semiabandonada. Altres cases com aquesta
són d'herència francesa, de quan Laos pertanyia a França, el que era anomenada la Indoxina. Altres cases també s'han rehabilitat per part d'inversors, no sé si locals o occidentals, com ara aquí a la dreta, una casa molt bonica, que és un restaurant amb menjar occidental i menjar de luxe, però està molt ben restaurada. Preciós. I just a l'altre costat del carrer, on hi ha aquest bonic Mercedes, hi ha també aquesta casa molt ben restaurada, molta classe, que és un petit hotel de 4 habitacions. Per això insisteixo, és l'excepció de Champasak. Bueno, i així ha sigut la primera tarda al decadent i adormit poble de Champasak. Hem llogat una moto i demà anirem a explorar els voltants, a veure què és el que hi ha, que pinta que té que estar molt bé. Anem a fer cafè. De llet condensada que no em falti. Mare meva. Això serà una bomba. La bomba de sucre, perquè el cafè no es pot fer sense. No cal de bossa. Són bosses de plàstic en aquests països. Vale, ok. Hi ha més gel que cafè. Això és per a un o per a dos? Mare meva. Com està això? Una bomba de... Una bomba de cafè, de sucre. Està boníssim. Doncs hem intentat anar al Wat Talat, un temple que queda a 20 quilòmetres d'on estem nosaltres, però ja heu vist que el camí era impracticable, era un arenal, una platja, i són 6 quilòmetres així. Així que hem donat el tomb i hem parat aquí, on la dona s'ha preparat un cafè.
finalment hem aconseguit arribar al Wat Muang per un camí de terra, anem tots plens de terra, els casquets, els pantalons, tots suats, però ha valgut molt la pena, perquè sembla que és molt bonic i està a la vora del Mekong. Aquest edifici és el temple modern, ja es veu, a l'estil laosià. I el més maco, per mi, és aquell del fons, aquells del fons, antics. Mireu quina preciositat. Sí, clar, li falta una mica de pintura, però és preciós. El Wat Po és un fantàstic complex de temples de l'imperi Khmer, que daten de fa més de 1.500 anys i que es troben en molt bon estat de conservació. El complex està protegit per la UNESCO com a Patrimoni Mundial. Es va construir seguint un eix traçat des del cim de la muntanya fins a les ribes del riu Mekong i s'allarga durant uns 10 quilòmetres. La idea d'aquest traçat era mostrar la visió hindú de les relacions entre l'home i la natura. I aquí dins del templet es veu un Buda. Wow. สัตว์นี่บ่ตายก็มันนะเจ้าบ่เพกันเด้มัน I des de la ciutat antiga de Champasak que ens acomiadem de l'episodi d'avui. Posa'ns un like si t'ha agradat i recorda subscriure't per seguir les nostres aventures per Laos. Ciao!